I a Mercat de Vida tornarem a conèixer la història i la personalitat de les parades del Mercat Central de Tarragona. Avui visitarem Peixos Mercè. Hola, bon dia, benvinguts a la meva parada. Jo porto aquí des dels 14, però la meva àvia ja venia peix. En aquell moment la parada es deia Peixos Beltran, que era el nom de la seva mare. I l'he mantingut fins que els meus pares s'han jubilat i jo ja soc Peixos Mercè. No he vist una altra cosa a la meva vida, sempre he viscut entre peix. Jo justet arribava al taulell i despatxava sardina perquè volia ser una gran peixatera. Més que el moment era, si un record de quan jo vaig començar a treballar, era la font que teníem al mig del mercat. No totes les parades teníem aigua corrent, no en tenien quasi ningú, i havíem d'anar allà a buscar l'aigua. I clar, era l'hora de plegar i tothom ens trobàvem allà. Poder no ens havíem vist en tot el matí perquè cadascú tenia feina i anava a la seva. Però a l'hora d'anar a la font, tothom feia la xerrada i com ha anat, i què has venut, i com t'ha anat al dematí, i així. Jo me'n recordo quan vaig començar que la gent venia a comprar pel dia. És a dir, tu venies, pensaves, què vull menjar? Doncs vaig al mercat i ho compro. En aquella època no hi havia tants congeladors. La gent comprava més pel moment. En canvi, ara és extraordinari qui no tingui un congelador. I es compra més per la setmana o per 15 dies. Canvien molt els hàbits. També abans sempre havies d'anar a comprar a primera hora. Cap a les 12 no trobava res al mercat. Ara això no és. Inclús anem a comprar per la tarda el producte fresc, que abans això no ho feia ningú. Han canviat moltes coses, els hàbits de consum sobretot, i clar, nosaltres depenem d'això, del que vulgui fer el client. Per saber si un peix és fresc, li hem de mirar el conjunt, que sigui una mica lluent, que tingui unes faccions, diguem-ne, boniques, que sigui agradable a la vista. Un peix fresc mai és lleig de veure. Tenim les ganyes, que siguin d'un rosat fins quasi un granatós, depèn de l'espècie que sigui, i que estigui senceret i que estigui bé, que estigui bonic. Fan una veda durant 2 mesos de l'arrossegament. Sempre el maig i el juny és el que ens toca a la província de Tarragona. Ara ja s'ha acabat i tenim popets, llucets, palaietes, tot aquest peixet que sempre s'ha menjat aquí. Doncs avui per dinar pots fer peixet de Tarragona, que seria el llucet, la palaieta i el mollet, enfarinat i fregit. O fer uns popets, o mallet i julivert, o amb cebeta i vi blanc, o pots fer un tallet de bonítol amb tomàquet, que està boníssim perquè és el seu moment, o també pots fer uns llenguadets fregits.